Aquesta és la placa amb la que heu de fer la pràctica. A la part aquesta d'aquí baix podeu veure com teniu un pulsador. Bé, de fet és l'interruptor d'inici. Aquí teniu un pulsador que seria el de l'stop i aquí teniu el de l'start. Llavors, aquests són els 4 7 segments, aquí teniu els 4 transistors i el microcontrolador. Llavors, inicialment, quan engeguem el dispositiu, no fa res, i si apreto el botó d'inici, comença una seqüència que podeu veure a continuació. Fixeu-vos en el temps que passa entre cadascuna de les lletres i com evoluciona. Un cop ha aparegut aquest missatge, si vull sortir d'aquí, simplement premo aquesta tecla i entro en un menú on em deixa triar un comptador amunt o comptador avall, comptador amunt o comptador avall. Si començo en algun d'aquests dos, per exemple, aquest comença des del 1543 i quan apreto inici, comença a baixar. Si en algun moment premo el botó de pausa, para, i si torno a apretar inici, torna a començar. Si vull seleccionar l'altre menú, simplement paro el dispositiu i el torno a engegar. Però per no haver d'agafar i haver de tornar a passar pel menú inicial, si premo aquest botó i engego al mateix temps, vaig directament en el menú. En aquest cas, comprovaré el comptador amunt, que surt de 0 i comença a comptar. Serà necessari que el comptador utilitzi tots 4 dígits, però que si voleu el podeu fer anar més de pressa. Paro. Engego. Paro. Engego. Paro. I això és tot.